La parròquia de la Puríssima Concepció està situada al vell mig de l'Eixample, però tot així disposa d'un dels claustres gòtics més vells de la ciutat. El conjunt estava situat a la Ciutat Vella i va quedar afectat quan es van enderrocar les muralles. L'Ajuntament va decidir traslladar-lo aquí. No és un claustre neogòtic, sinó autènticament gòtic del segle XV. Era del convent de les cavalleresses de Sant Jaume, que estava al carrer Junqueras i ocupava el carrer Junqueras i el que ara és la plaça del bisbe Urquinaona. Va ser traslladat pedra a pedra, tant el claustre com l'església, a finals del segle XIX. El claustre original del monestir de Santa Maria de Junqueras era un dels més grans de Barcelona, juntament amb el de la catedral i el del monestir de Pedralbes, però el que es conserva actualment és força més reduït. Té dues galeries superposades amb columnes estilitzades i arcs apuntats. Aquest claustre, que hem restaurat no fa gaire, és un claustre molt elegant en les seves formes. I és un claustre que té parents semblants també a Barcelona, perquè encara que tot estigui fet a mà, ja començava a haver-hi, com aquell qui diu, una industrialització de les columnes, dels capitells. La Generalitat mateixa de Barcelona té columnes més altes, però són igual que aquestes. És un pulmó verd dintre de la ciutat. És un lloc de tranquil·litat i moltes persones hi venen a buscar un moment d'intimitat i de pau. Aquest oasi de l'Eixample està situat entre els carrers d'Aragó, València, Bruc i Roger de Llúria, pel qual s'hi accedeix.